Estem davant d'una nova càpsula de digitalització del petit comerç i en aquest cas parlarem de l'anàlisi i la presa de decisions en el món digital amb el David Campoy, director comercial d'Aulavox, una de les companyies que segurament més trajectòria tenen en el món del comerç online a casa nostra i que via la seva experiència ens podrà explicar molt bé com d'important és analitzar la dada, la venda i prendre decisions. Anem a parlar d'allò que els digitals diuen KPIs, que són els índexs que al final mesuren l'activitat de vendes online. Sobre quines concretament dades de negoci fixeu-vos als KPIs vosaltres i amb quines creus que és important que les fixi un petit comerciant? Bé, el primer de tot és que, al final, les mètriques de negoci que apliquen una botiga online o una botiga física, en el fons, moltes vegades són similars o les mateixes, depèn del cas, no? Hi ha les essencials, òbviament, la venda, el tiquet mig, el número de persones que entren a la botiga, n'hi ha moltes que són les mateixes, tot i que puguin tenir noms diferents, però al final és el mateix. L'important en la part de la venda electrònica és veure la diferència, sobretot en aquelles que no són exactament iguals. És a dir, el primer que has de mirar és si estàs fent vendes i si estàs guanyant diners. Això, en tots els casos, sempre és exactament igual i és la primera decisió a prendre. Això sí, després hi ha altres coses que són diferents. Per què, per exemple? Tu sí que quan tens una botiga et vols mirar quanta gent entra a la teva botiga i vols veure quanta de la gent que entra compra. Però en online hi ha moltes més coses. Dir, ostres, aquell que em va comprar m'ha tornat a comprar? Quin tipus de coses ha comprat? Quin grau de fidelitat tinc amb aquest client? Aquestes mètriques, moltes vegades, en una botiga més presencial, com no tens la possibilitat de traquejar el comportament de tots els teus clients, t'hi fixes menys, però en l'online són molt més importants. Llavors, el primer és mirar les que són iguals i rellevants, que és venc o no venc, guanyo o no guanyo diners. I a partir d'aquí, aprofundir en aquelles que són particulars del tema de l'online. Perquè vendre perdent diners no té sentit al llarg termini. No. I l'únic que pot fer això és una companyia que pugui ser molt gran i que pugui anar a pèrdues temporalment ho pot fer, però no és l'habitual i menys en el comerç especialista i de proximitat. Però sí que pots fer una cosa. Sí que és acceptable fer una venda a pèrdua si fas el que et comentava abans. És a dir, jo dic, mira, assumeixo que perdré 10 euros amb aquest client, però com sé que aquest client és el codi 2473 i li he donat un producte que tinc un molt bon servei i que la probabilitat que torni és del 70%, puc assumir perdre 10 euros avui per guanyar-ne 3 els propers 3 mesos i acabar en guanyar diners amb una relació a llarg termini, que és el que se li diu el lifetime value, no? Una mica la rendibilitat a llarg termini d'aquest client. Això és una cosa que és fonamentalment diferent, tot i que existeix igual en la botiga física, fonamentalment diferent a l'hora de valorar què fas a nivell de... És a dir, el primer concepte important és no has de prioritzar mai la primera compra, sinó el que prioritzes és la segona, tercera i les compres a llarg termini per fidelitzar el client i, per tant, has de dir molt clar per què estàs fent aquella primera venda. Absolutament. Fem-ho amb un exemple pràctic que serà molt, molt comprensible. Tu pots arribar a fer una primera compra en la que guanyes molt, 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 molt poquet perquè la teva aposta no és guanyar en aquella comanda, sinó és guanyar en un període, imagina't, de 3 mesos, 6 mesos o 12 mesos, una rendibilitat amb aquest client. Pots fer un esforç molt gran a la teva primera compra per atreure aquest client, demostrar-li com de bo ets i treballar la fidelitat a posteriori, sempre i quan, òbviament, tinguis controlades les mètriques i que les segueixis constantment. No et val fer l'esforç la primera vegada i no seguir-ho perquè aleshores la rendibilitat del client no arriba. Molt bé. És a dir, el món digital és un món construït a llarg termini i no és curt terminista. Sí, tot i que la sensació pot ser de molt d'oferta i de vendre ràpid, la realitat és que les úniques relacions a llarg termini que funcionen en la part del comerç electrònic són aquelles que generen fidelitat i rendibilitat, perquè, com tot negoci, estàs per guanyar diners, si no, no aguantes. Molt bé. Explica'm quines eines feu servir o quines eines recomanaries per a un comerç de proximitat, un comerç tradicional, quan s'introdueix al món online. Abans de les eines, una cosa que crec que és important és fer-se la pregunta de què vols fer exactament, no? És a dir, en tots els casos, una cosa que sempre intentem acompanyar és dir, fes allò que saps fer bé, especialitza't en allò que saps fer bé, que és el teu negoci i la teva capacitat, i busca els acompanyants adequats o les tecnologies adequades per allò que necessites. Perquè en cada moment i cada companyia necessiten coses diferents. Algú que comença pot simplement pot necessitar un aparador, que hi hagi gent que passi, que vol comprar online i que vegi que existeixes i que tens un producte adequat i una relació molt bàsica. A mesura que vas creixent, pots necessitar unes eines més avançades, en les quals necessitis, per exemple, ja no només estar present en un marketplace, sinó que pots necessitar tenir la teva pròpia pàgina.
Aquesta pàgina algú te l'ha de fer, perquè si la pretens fer tu, no ets especialista en aquestes coses, pot ser un esforç molt gran, molt car i un rendiment baix. I finalment, quan ja dius, mira, és que l'online comença a ser un pes important sobre les meves vendes i necessito fer-ho més eficient i més rentable, llavors vas buscant eines. Per tant, més que dir aquesta eina i aquesta eina, et diria, cada companyia i cada moment requerirà unes eines diferents. Com més inicial i més menys rellevant encara sigui per la teva venda, intenta que t'ajudin des de fora i a mesura que vas consolidant vendes, vas especialitzant i vas integrant eines noves. La pregunta és més el per què i el quan, que no el què. Sí, hi ha casos i casos. Fins i tot el tipus de companyia també marca una diferència, perquè no és el mateix una venda molt especialista que requereix molta explicació de producte, que aleshores necessites un tipus de venda molt enfocat a qualitat, a fotografia, que potser una altra cosa que el que necessita és agilitat, simplicitat i molta eficiència en la conversió de compra. Per tant, cada sector és diferent. Necessites, normalment sempre és important que algú que en conegui t'ajudi i sobretot que no t'intenti que tinguis eines, més eines de les que toquen en el moment adequat. Això és el més important, perquè si no et genera frustració, i un altre cop tornem al mateix que dèiem abans, és que ha de ser rentable. Si no és rentable, no va. Amb totes les converses hem acabat amb les conclusions de que les eines i la tecnologia no és l'important, sinó la presa de decisions i el saber construir el valor de la digitalització. Amb aquesta presa de decisions, ara et preguntaré amb una sèrie d'aspectes concrets. Què creus que és important per tu de forma estratègica, amb la captació de clients? El que és molt important en la part de la captació de clients és saber d'on ve i mesurar la qualitat dels clients que tens. És a dir, si tu mires únicament com a KPI o com a mesura important, mira, sóc capaç de gastar-me 1.000 euros i tenir 100 clients, cada client m'ha costat 10 euros, però recuperant el que dèiem abans, si l'has captat, imagina, d'una pàgina que genera molts descomptes, el percentatge de gent d'aquest tipus de client que et tornarà és tan baix que en el llarg termini acabaràs dient sí, em va costar 10 euros cada client, però en realitat a 12 mesos vista m'he deixat 100 euros i cap d'aquests clients que he captat m'ha tornat. És un client que solament compra motivat per descomptes. Clar, i en canvi, aquesta mateixa inversió, la mateixa, fa 100 euros, és un sol client i aquest client et compra cada dues setmanes, el rendiment de la inversió d'aquest client és infinitament superior a això. Per tant, es tracta no només del cost de captar un client, sinó el benefici a llarg termini del client que has captat, menys el cost que t'ha costat captar-lo. Molt bé, ja hem captat un client. Ens trobem algú que entenem que és aquell client que volíem, que comença a navegar a la nostra plana web. Què creus que és l'important per tenir en compte amb la nostra plana web per la navegació d'aquest client dintre del nostre e-commerce? El primer torna a ser un altre cop tenir la mètrica molt clara. És a dir, si no saps què estàs mesurant per millorar, mai podràs millorar, no? I en aquest cas la mètrica que ho agrupa tot és el que se li diu el rati de conversió. És de cada 100 persones que entren a la meva pàgina web, quantes acaben comprant, o, i llavors es pot complicar una mica més, que és quantes acaben afegint un producte al carrito, que vol dir que almenys han vist alguna cosa que els ha agradat i fins que arriben al final del procés de compra. Això és el que has de mirar. Per tant, depenent d'on tinguis el punt de millora o no en el teu, en el que se diu, el funnel de conversió l'embut de vendes, pot ser que el problema el tinguis al principi, que és que la gent arriba a la pàgina i diu doncs no he vist res interessant, ningú interactua, vol dir que el que he presentat no està bé, i pot passar la cosa contrària, que dels 100 clients, els 100 afegeixen productes al carro i no et compra ni un perquè arriba l'últim pas per exemple, la introducció de la targeta de crèdit té un error i no compra ningú. Fixa't que si passa una cosa o passa l'altra, les accions que has de fer no tenen absolutament res a veure. Per tant, el primer és la mètrica i a partir d'aquí entendre-la i prendre l'acció que toca. Molt bé. Seguim. Ara ja tenim un client que ens ha comprat. Què és el primer que fas després d'aquella primera venda amb aquell client? El primer de tot és que el que li has venut li entreguis i li entreguis en temps i forma. Això és importantíssim. És a dir, tu captar un client i després dir-li no et portaré dues coses que m'estic oblidant i després t'ho entrego un dia tard, això és el fonament del no repetir. Allò de la primera experiència és el que més compta a la vida, es materialitza en el món digital. Tal qual. Jo sempre dic que l'efecte uau a la venda online és necessari però no suficient. Tu, si li generes una bona experiència, però no acaba satisfet, és el principal fet demolidor de la recurrència a llarg termini. I com t'he dit abans, la recurrència a llarg termini és el que et mana absolutament. Per tant, el primer és entregar el que has promès. Això és essencial. A partir d'aquí és
analitzar amb, aquest, amb les dades històriques que tens, dius, normalment un client del meu producte, i això cada món és una història, perquè no té res a veure qui ven pomes que qui ven llibres a nivell de freqüència de compra en la teva botiga. Quan sol tornar a comprar de mitjana? Sol tardar 15 dies. Doncs si en 15 dies aquest client veus que no torna, has de tenir preparat un set d'accions, un set d'interaccions per veure per què aquest client no ha tornat. Doncs, o sigui, descomptes o trucades per preguntar què tal t'ha anat. És fer un seguiment a partir de les dades que ja tens, que per tant les has de tractar, de què has de fer perquè aquesta feina tan dura que has fet, que és la més difícil de totes, que és captar el client, després continua amb tu. M'ho estàs explicant amb una síntesi que és el que fa el comerciant habitualment quan entra algú a la seva botiga, és fer de comerciant. És. Per tant, m'estàs explicant que el món digital és exercir de comerciant analitzant els clients que m'entren, per què em compren i com els hi puc vendre una segona vegada. Absolutament, som botiguers. I el comerç online com a tal és ser botiguers. En el fons, i això alguna vegada ho he explicat, és com tornar al món del repartidor de llet de fa molts anys. Una persona que coneixia els seus clients, passava per cada una de les cases, repartia la llet i aquell que feia temps que no li demanava després el trucava, doncs és exactament el mateix. L'únic que la tecnologia que avui hi ha és diferent, però això reforça el que tu explicaves abans, no? Que l'important no és la tecnologia, no és si ara vaig amb una camioneta i avui vaig amb un patinet, o que si ho faig amb un mòbil o abans ho feia cridant o per telèfon pel carrer, és el per què, que és el client busca avui una solució de conveniència, arribar a productes als que no arribava a través d'aquesta tecnologia. És la capacitat analítica que ens dona el digital. Absolutament. Ara faig el contrari. Havia entrat algú a la nostra web, com deies abans, havia posat coses en aquest carret i no compra. Abandona la cistella i veiem que 48 hores després encara la botella. Què hi fas amb aquesta persona? Normalment el que has de tenir pensat és no quina acció faré cada vegada que passi això, sinó un pla el més clau automàtic possible en el que tu definissis aquests events, és a dir, mira, què és per mi un toc d'alerta? Aquest n'és un. Ostres, un client que s'ha fet l'esforç de donar-se d'alta, d'afegir productes al carret i no acaba, és el mateix que el client que tens a la botiga, t'omple la bossa i quan està a la caixa agafa i la deixa allà tirada a terra. Alguna cosa ha anat malament, no? Per tant, has de mirar dues coses. La primera és com intento recuperar aquest client, que és, pots fer comunicacions per correu, escolta, estaves comprant, no has acabat, et dono una ajuda perquè acabis de rematar-ho amb un descompte, t'envio un correu... Això són aquest tipus d'accions d'intentar recuperar aquest carret. I l'altre, que és més estructural, que és dir, i per què ha passat aquest punt inicial? Per què s'ha quedat allà penjat? I si veus patrons de, mira, el que et deia abans de la targeta de crèdit, si el 30% dels clients es queden penjats en el mateix punt, en la mateixa vegada, en el mateix període, no té sentit gastar-te diners en descomptes per recuperar clients, sinó que el que tens que fer és recuperar la funció que fa que allò falli. I per tant, sempre han de fer aquestes dues coses les has de fer en paral·lel, perquè no et val de res perdre el client, però tampoc et val de res anar posant pedaços per resoldre un problema quan en realitat el problema és estructural i que l'has de resoldre d'una manera. És a dir, estandaritzes situacions que succeeixen sí. Per intentar automatitzar accions que faràs tal a partir d'això. Sí, sí. Bueno, de fet, als botiguers els hi passa, no? Si tens una cua molt llarga, molta gent se'n va, doncs intueixes que el problema és que tinc una cua molt gran i la decisió és posar una segona caixa. Doncs online les dinàmiques són diferents, però el raonament és el mateix. Al final és intentar fer un pont amb aquelles situacions que passen en botiga, quina translació tenen en el món digital per actuar el mateix que fem en botiga. Sí, sí, absolutament. És que el client és el mateix, la persona és la mateixa, l'únic que li canvia és l'entorn. Per tant, és pensa com pensaria aquell client a la botiga física, pensa que hi ha en l'online com a entorn i adapta això a l'entorn en el que està, que és diferent. El que em deies és la més rellevant de totes és la segona compra, perquè és quan algú repeteix. I a partir d'allà tens la capacitat de fidelitzar. Explica'm com treballeu la fidelització d'un client i què faries si fossis realment un comerç de proximitat que comença a introduir-se al món digital per captar i fidelitzar clients a partir de la segona compra. Jo crec que hi ha dues coses que són absolutament iguals a la botiga presencial, que són producte i servei. És a dir, no hi ha res que fidelitzi millor un client que fer una cosa molt bona i entregar-la de forma correcta. Tu pots tenir una barrada espectacular, però si tractes malament el teu client a la botiga o tardes 5 hores a fer-li perquè tens molta cua, per molt bon producte que tinguis no vendràs. I tot al contrari, tens un servei impecable, però el producte no es pot menjar,
doncs evidentment no funcionarà. La clau és producte i servei inicialment. Si fes un bon producte i un bon servei, ho segueixes. Com pots baixar això a mètriques? I n'hi ha diverses, i cadascú pot mirar, no? Però, per exemple, n'hi ha una que és bastant habitual en el sector, que se li diu el NPS, que és el Net Promoted Score, que bàsicament és, enquesto els clients, els hi pregunto una sèrie de coses i trec una puntuació sobre com em valoren els meus clients. Si està per sobre d'un determinat índex o no, doncs dius, mira, vaig bé o vaig malament, i vas veient l'evolució. És una mesura que el que fa és et puntua molt bé o molt malament, només et puntua molt bé, perdona, les màximes puntuacions, per tant, generen entusiasme. Per què? Perquè la retenció de client es basa molt en l'entusiasme que generes. Si es diu, bueno, un 5-6, molt probablement no tornarà. És a dir, al final és com si els clients ens fossin els nostres professors que ens posen una nota, sí, i que solament el notable és un aprovat en veritat. Sí, si no és un notable a l'excel·lent, és molt difícil que aquest client no només torni, sinó que la segona cosa, que és encara més interessant a la part online, que és li expliqui als seus amics, coneguts i demés, que ha tingut un servei espectacular. Perquè aquesta és la millor inversió que pots fer. El boca a orella, en el fons, és la manera potser més lenta però més sostenible de fer créixer un negoci. Si fas un molt bon producte, un molt bon servei, amb aquesta mètrica, l'NPS, mesures com li ha anat, diu, tinc un NPS molt alt. Això vol dir que molt probablement els que han comprat li expliquen als seus amics i tornaran per ells mateixos. S'ha de posar-hi una mètrica i el bo de les mètriques, com sempre, és que objectivitzen les coses, perquè si després al cap de 3 mesos he decidit canviar la companyia d'entregues i resulta que el meu NPS baixa, doncs tu ja sabràs que aquí tens un problema i que probablement ja has d'actuar. És molt important mesurar constantment la satisfacció del client. És a dir, que en el món digital la difusió del missatge de tenir un client content es viralitza molt més que en el món físic. Com a mínim igual, si no més, perquè tornes el mateix. Si tu vas a la botiga i tens una gran experiència, tendeixes a explicar que t'han tractat molt bé, que la senyora Maria m'ha fet un tracte espectacular o que el senyor Manel m'ha fet unes sabates espectaculars. Tot això és el mateix. La diferència en el cas de l'online és que com és molt més impersonal, en el sentit que no tens un contacte físic constant, és molt més important mesurar aquesta mètrica de forma objectiva, perquè serà pràcticament l'única que et diferenciarà a l'hora de mantenir deixar una petjada a la ment de la persona, no? I et pot marcar molt la retenció. Molt bé, doncs crec que hem tocat tot el que volíem tocar, David. Moltes gràcies per les teves explicacions planeres i senzilles. Per dins, una mica concluint, que les mètriques del món digital i del món físic no són tan diferents, que són les mateixes però traslladades a un entorn diferent, que el més important no és generar la primera venda, sinó saber per què l'ha generada, captar clients que siguin interessants pel negoci per executar la segona venda i a partir d'aquesta segona venda intentar establir unes mètriques. I sobretot que qui entri i no compri també pugui analitzar el que m'està fallant en el meu comerç perquè no compri aquesta persona. Ho has resumit fantàsticament, Enric. Molt bé, doncs així acabem aquesta nova càpsula que ha explicat molt bé l'analítica de les ventes online i els processos de decisió del comerç digital.